Nom i edat, sisplau. Em dic Víctor i tinc 19 anys. Bé, a l'institut vam muntar una associació d'estudiants, no? Jo quan vaig entrar va ser ben pillar tot el debat de la LOCE, anàvem amb els amics a les manis i tal, i després va venir tot el tema de la guerra d'Iraq, no? I va ser en aquell moment que vam decidir muntar una coordinadora d'estudiants entre els delegats i altra gent, per tal de... Creiem, i encara creiem, de fet, que junts teníem més força, no? I que podíem aconseguir moltes més coses que no amb l'acció individual. I aleshores, a partir d'aquí, jo i uns quants més de l'institut vam decidir afiliar al sindicat pel mateix que vam decidir muntar la coordinadora. I de fet ara a la universitat segueixo afiliat, però bé, les coses pinten molt pitjor perquè hi ha molta menys gent que es volia implicar. Però bueno, no renunciem a seguir treballant, no? Perquè si no tot serà una merda i estudiarem per res. Soc l'Èrica i tinc 23 anys. I quina és la pel·lícula de la teva vida? Doncs les pel·lícules de les nostres vides, per desgràcia, les expliquen altres mitjans de comunicació que en aquests moments estan venuts a empreses capitalistes que tenen un discurs submís i anticrític. Juntament amb els meus companys de classe vam creure oportú fer una associació i muntar una premsa jove. En aquesta premsa jove intentem recollir totes les notícies que realment ens interessen als joves, les nostres preocupacions, els nostres drets. Necessitàvem un espai lliure i creiem que amb aquesta premsa jove ho hem aconseguit. I bé, doncs això, esperem que us agradi i vingui. Moltes gràcies, Èrica. Nom i edat? Soc l'Eli i tinc 23 anys. Doncs jo em dedico a la dansa, fa 5 anys que estic a Barcelona i realment m'he sento molt acollida i molt a gust. I vaig estudiar la dansa perquè és la meva millor manera d'expressar els meus sentiments i les emocions, i com d'altres ho poden fer amb el teatre o la pintura, la música. Llavors nosaltres tenim un lloguer que costa molt de pagar i realment és trist perquè no tenim ajudes. I, per exemple, hi ha un casal d'associacions juvenil que ens van acollir un espectacle i allà coneixes més joves i altres grups i realment està molt bé perquè dones a conèixer el teu projecte, que és denunciar les injustícies a través de la dansa, i realment és molt d'agrair. Moltes gràcies, Eli. A vosaltres. Bueno, el meu nom és Santi, tinc 28 anys. Jo vaig entrar a treballar a una feina, a una empresa, no vull dir el nom per no tenir problemes. Llavors, ens vam apuntar, vam entrar en un contracte bastant precari, bastant fluix, amb unes condicions i paupèrrimes, i a més l'empresa no tenia comitè d'empresa per poder defensar els nostres drets. Vaja, que tot plegat era un fiasco. Ens vam juntar uns quants, vam anar a un sindicat i allà ens van ajudar una miqueta a muntar el nostre propi comitè d'empresa i gràcies al qual, tot i que ara tenim aquesta fantàstica crisi, jo crec que podrem defensar-nos i mantenir els nostres drets. No sé, la pel·li de la meva vida, jo crec que no és la meva feina, lògicament, no és l'empresa on estic ara, però sí que com a mínim ha sigut veure que en grup i que amb uns quants podem fer coses i podem canviar les nostres condicions, si més no. Molt bé, moltes gràcies, Santi. Sí, et trucarem. Edu, 21 anys, jo vaig començar l'any 2003, em vaig apuntar a una formació política, fruit també del nou govern d'esquerres, però també de totes les mobilitzacions de la guerra d'Iraq, però també, sobretot, jo em vaig apuntar en política per al fet que jo soc homosexual i volia reivindicar una igualtat de drets per totes les persones. Sí que sempre totes les organitzacions polítiques, i més actualment, tenen una mala imatge, hi ha una gran desafecció política, però en definitiva, si no t'impliques en política, si no fas política, tot és política, i la política, el que està clar que no passarà de tu, i per això em vaig implicar en tot aquest moviment. Moltes gràcies, et trucarem.
Doncs bon dia, jo em dic Marta, jo de petita anava a un esplai i la veritat és que m'ho passava superbé. Anava a colònies, muntant tendes, fèiem excursions i després, doncs, de més gran, al barri hi havia un agrupament que buscaven caps també per portar els nanos i a mi m'agradaven molt els nens, vaig començar portant nens, però és que més endavant faltava gent per tirar endavant l'agrupament, el projecte, i ara sí que va començar la pel·li de la meva vida i vaig començar a descobrir que era el món escolta, que era portar endavant nanos, decidir projectes endavant, i la veritat és que m'ho vaig passar tan bé que després vam seguir amb altres entitats del barri i vam començar i vam muntar la plataforma del barri per tirar endavant més projectes, per fer altres activitats i també reivindicar una mica que nosaltres també transformem socialment el nostre entorn, que eduquem, que no només les escoles eduquen i per tant també nosaltres tirem endavant altres projectes, fer la festa major que volíem i per tant també una mica implicar-nos en el barri i en l'entorn. La veritat és que m'ho passo molt i molt bé i disfruto moltíssim fent totes aquestes coses. És una pel·lícula interessantíssima. Moltes gràcies, Marta.